Hola, Aquamaníacs! Ja tornem a ser aquí per explicar-vos més curiositats dels nostres animals. Us agradaria saber qui és el protagonista del capítol? Acompanyeu-me! Avui és el Dia Mundial del Medi Ambient i us volem parlar d'aquest animal allargat que veieu per aquí. Sovint s'amaga en coves i només en treu el cap. Tot i que té aquesta forma, que no us enganyi, que no és pas una serp, és un peix i es diu morena. Veieu que no para d'obrir i tancar la boca? No ho fa perquè tingui gana, sinó per a poder respirar. Els peixos agafen aigua per la boca i la dirigeixen a les brànquies, que es troben protegides a banda i banda del cap, i allà agafen l'oxigen que necessiten de l'aigua. Fixeu-vos que la morena té un forat al costat que va obrint i tancant. I si algun dia feu submarinisme i veieu una morena, no la molesteu, que no és de tenir gaires amics. De fet, si se sent amenaçada, us podria mossegar, i com que té les dents molt brutes, podria causar-vos una greu infecció. Us ha agradat conèixer la morena? Ara sabeu que és millor deixar-la ben tranquil·la. I us donaré un consell. No molesteu mai els animals que veieu al mar, ja que els podríeu estressar i patirien força. Ens veiem al següent capítol i recordeu que us esperem amb les aletes ben obertes. Adeu, aquamaníacs!